Senyor president, els actuals pressupostos, el de 2004, no són molt realistes perquè vostè ja els ha modificat en 1.400 milions d'euros. Però això no és el tema. El tema és que cada vegada serem més pobres, cada vegada la Generalitat està més intervinguda de facto, i davant d'això tenim un president que no reivindica justícia per al poble valencià. Tenim un president que va dir que necessitàvem canviar el model de finançació i tenim unes Corts Valencianes que tenim un consens molt clar en matèria d'aquest nou model de finançació que tots hem reclamat. La seva senya d'identitat és empobrir el poble valencià. La seva senya d'identitat és no defendre els interessos del poble valencià. La seva senya d'identitat és que no tindrem un nou model de finançació de les comunitats autònomes i ens farà pagar 1.000 milions d'euros a l'any, senyor president. El seu model, el seu senya d'identitat, senyor Fabra, és que dels 13.500 milions d'euros que segons aquest informe que vam recepcionar ja fa més d'un any, aquest deute de l'Estat amb el poble valencià pujarà a 20.000 milions d'euros. La meitat del deute públic entre els bancs i el deute comercial. I la seva senya d'identitat és que és la incapacitat de plantar i defensar el poble valencià. Ha dit que no quiere enfrontamientos. Jo tampoc. Jo vull justícia. Vull justícia, senyor president. Vull que se complisca la LOFCA. I no vull que el president del Govern d'Espanya actuï en la il·legalitat. Perquè és il·legal no tindre un nou model de finançació i és insuportable tindre un govern paralitzat que provoca cada vegada més l'empobriment del poble valencià. Per tant, què pensen fer? Callar i atorgar aquesta greu discriminació que patim? S'ataca l'equitat, s'ataca la justícia, s'ataca la legalitat, l'article 2 de la LOFCA. I per tant, els valencians no som iguals davant la llei? Què mal hem fet? Què mal hem fet perquè se'ns maltracta d'aquesta manera? Què mal hem fet perquè ahir empresaris digueren que la inversió pública territorialitzada en un element fonamental per a la nostra economia, com és el corredor mediterrani, el govern d'Espanya està invertit en Algeciras, Madrid, i no està invertit en la principal artèria per a superar la crisi econòmica i posar les infraestructures a favor de l'economia productiva. Vostè va fer alguna cosa o va deixar que continuï l'empobriment del poble valencià? Vostè va a exercir alguna iniciativa com hem plantejat des del grup parlamentari Compromís per a requerir al senyor Montoro? Va fer alguna cosa? Perquè si no va fer res, el que ens està condenant és a la misèria més absoluta, a no tindre recursos suficients per a poder atendre el nostre benestar. Nosaltres no volem enfrontaments, volem que es complisca la llei i que es complisca la justícia. Perquè, mire, si vostè va a consentir que s'aproven uns pressupostos sense tindre un nou model de finançació, nosaltres actuarem. Nosaltres no ens esperarem. Nosaltres actuarem. I actuarem com? Posant estos fets, posant aquest informe que tenim recepcionat i acredita tot el que li has dit al defensor del poble. Perquè el poble valencià no es mereix, no es mereix este maltracte sistemàtic de los gobiernos d'Espanya, del seu i dels socialistes. No es mereix. I nosaltres reclamarem que es faci justícia, que se tingui un tracte just amb el poble valencià, que tinguem els mateixos recursos que tenen altres comunitats autònomes. Si foren de Cantàbria, vostè tindria 4.000 milions més d'euros per a poder atendre el nostre benestar, perquè des que vostès ens governen, ens hem empobrit. Corrupció a banda, també té que veure l'empobriment del poble valencià. 4.000 milions d'euros. Si estiguem en Catalunya, 2.000 milions d'euros. Li estic demanant 1.000 milions d'euros, perquè les seues polítiques ens han empobrit. És l'última sessió de control d'aquest període de sessions. Jo li demano, va a consentir que es maltracte al poble valencià? Va a consentir que se continue en la il·legalitat de vulnerar la LOFCA? Va a fer vostè algo per defensar els interessos del poble valencià i acabar amb aquesta situació? Sí o no? Si no fa res, nosaltres ho farem i anirem al defensor del poble. Moltes gràcies, senyor Morera. Molt honorable president.